Bé, bona tarda. Em sentiu bé? Bona tarda, benvinguts. Benvinguts a les Bernardes. Agrair-vos a tots la presència avui a Salt. Agrair la presència del vicepresident de la Diputació de Girona, el senyor Albert Piñeira, que sempre que pot ens acompanya i li agraïm molt, així com també al conseller comarcal de Cultura, a qui aprofitem avui, si em permet, per felicitar pel seu nomenament recent com a regidor d'Educació, Infància i Esports, si ho dic bé, de l'Ajuntament de Girona. Felicitats, Adam. I la regidora de Cultura de l'Ajuntament de Salt, la Núria Heras, que ja és una fidel seguidora del centre, i ell també. Gràcies, Núria, per acompanyar-nos sempre. I no podria ser d'una altra manera. La Regina, la Montse, en Pete i la Mercè, gràcies per l'esforç que heu fet. També demanar-vos disculpes. He de mirar cap allà perquè, com que estem en directe, després no em veuran i em renyaran. Disculpes perquè ells estaven previstos el mes de juny i, per tant, hem hagut de fer aquests canvis per tot el tema del Covid-19, que ja sabeu. I, per tant, gràcies, doncs, per l'esforç. També disculpar-me des d'aquí pels artistes que aquest any hem hagut de posposar pel futur perquè, evidentment, tots els canvis han suposat també que la programació hagi estat alterada. Agrair a l'equip de les Bernardes, com sempre, la feina que han fet des del 24 d'agost que estem treballant amb el muntatge de les exposicions i, per tant, a tot l'equip, moltes gràcies. I jo res més, només volia dir-vos que Bernardes, a partir de ja aquest mes de setembre, hem fet un canvi de nom, que té alguna cosa més que el nom, però ja no serem Casa de Cultura a les Bernardes, sinó que serem les Bernardes Espai de Cultura Contemporània. A partir d'ara al setembre, però sobretot a partir del gener del 21, ens transformarem en un centre de pensament i art relacionat amb el món contemporani i, per tant, totes les activitats que trobareu als nostres mitjans, pàgines web, etc., aniran en aquest sentit. I amb això també vull agrair a les institucions que ens hagin recolzat en aquest canvi de projecte. Gràcies a tots i jo ja deixo la paraula als importants que són els artistes i, primer de tot, a la Regina Saura. Bueno, gràcies per estar aquí, perquè realment ha sigut una idea fantàstica poder-ho realitzar, perquè han canviat coses. I bueno, què dic? Ah, que em sentiu? Val, doncs gràcies, dic. I és una gran oportunitat aquesta exposició perquè és la meva primera instal·lació, com us he dit, i ha sigut per mi una gran experiència, bonica, i d'un futur que no sé i que m'encantarà poder compartir a més llocs i, a més, aquí hagués sigut el primer lloc, que és Girona, és on visc jo, i bueno, estic encantada. El meu equip ha sigut fantàstic, Virgili, que és la part del vídeo, la il·luminació, després la part del muntatge, i l'arquitecte. O sigui, aquí he tingut un equip fabulós, perquè si no, no hagués pogut fer sola aquesta exposició, que és el que a mi m'agrada, no estar sola, sempre. Val? Ja està. Gràcies, Regina. I ara, Montse, és el teu torn. Això fora, no? Bueno, més o menys. Ui. Hola. Gràcies a tots, també us ho dic. Sobretot en aquests moments que tenim una pandèmia i que estem vivint una vida diferent, és un privilegi poder inaugurar avui, perquè tots sabeu que la cultura està passant un moment molt dolent, així que estic contenta perquè aquí heu pogut programar, seguir exposant, encara que estem així. I bé, estic molt contenta per aquesta part. El que jo presento avui és una investigació sobre la repetició. Ho veureu a la sala. I té en comú una tècnica antiga del segle XIX que es diu cianotípia, que té una característica
molt especial, i és que és el color blau. És molt blau. Després, si voleu, amb el recorregut, si teniu alguna pregunta, estaré encantada de contestar. I gràcies a la Regina, al Pete i a la Mercè per compartir aquest espai tan màgic amb mi. Bé, el títol de l'exposició d'ells tres es diu Casualitats inexistents, perquè resulta que vam parlar amb la Regina, va aparèixer en Pete, jo no sabia que era en matrimoni, llavors amb en Pete ens vam liar i hem acabat amb una exposició fantàstica a la Sala Sant Jordi. Aquestes casualitats, que no són tan casualitats, ens ho explicarà en Pete. Hola, hola. No tinc masses coses a dir, però les cadires estan a dalt, és un divertimento. Les cadires aquestes són unes taps de xampany que jo faig quan acabem de sopar, i se'm va ocórrer la idea de fer això ampliat a tamany natural. O sigui, que les cadires petites s'amplien com si fossin les cadires de veritat. Totes les cadires que he posat i les que hi ha allà són aquestes coses que faig jo, que són divertimentos sense cap rigor i per divertir-me. Tot el que faig ho faig pràcticament així. Gràcies, no tinc res més a dir. Bé, ara és el torn de la Mercè. La Mercè estava prevista aquesta època, l'hem canviat una mica, però em fa també molta il·lusió que la Mercè presenti la primera exposició de fotografia. Ella és escultora, però bueno, la seva foto també té un punt d'escultura que també tindreu l'oportunitat de veure-ho i parlar-ho amb ella al segon pis, a la Sala La Talaia. Mercè. Jo no sóc tan alta, eh? Penso que ho hem de... Gràcies. Hola, bona nit. Bé, molt breu, eh? Jo vinc del món de l'escultura, tal com deia el Robert, i el tipus de treball que faig són objectes que amb una taula petitona, mitjançant la llum, mitjançant una mica... Intento parlar de tot l'univers, de tot el que em preocupa, de tot el que m'ocupa i de tot el que... I la meravella és que només amb llum i amb petits objectes doncs pots parlar de tot. Llavors estic absolutament fascinada, estic disfrutant. I bé, parlant de llum, volia dir que hi ha una altra cosa molt maca, i és que un treballa al taller, i el taller d'alguna manera és la nostra foscor, el nostre interior, i el fet de sortir fora i el fet d'ensenyar-ho és com portar-ho a la llum. Portar-ho a la llum... doncs perquè ho veieu, perquè ho compartim. També, parlant de llum, vull especialment agrair perquè quan vosaltres ens acompanyeu, tota la gent que tinc al cor, tota la gent que m'ha encoratjat, tota la gent que m'ha apoyat en el treball que faig, jo crec que m'il·lumina, que fa que sigui possible. I finalment, també vull destacar, abans d'acabar, una cosa, i és que aquí a les Bernardes, allò que és normal i és que ens tractin com a persones, és extraordinari i hauria de ser normal. I això no té preu. Moltíssimes gràcies. Ara donarem pas a la regidora de Cultura de l'Ajuntament de Salt, la senyora Núria Heras. Bon vespre a tothom, benvinguts, benvingudes. Mireu, m'agradaria començar dient que actualment tirar endavant projectes artístics i culturals és difícil, és molt difícil, és complicat i és feixuc, perquè s'han de tenir en compte el protocol d'higiene i de seguretat que ens marca la Covid. I, a més, es treballa sobre incerteses. Quan al teu voltant veus que hi ha tants de llocs que estan anul·lant concerts, activitats musicals, activitats teatrals, artístiques, fa falta ser valent per liar-se la manta al cap i fer i presentar un acte com aquest. Perquè avui som aquí per presentar quatre exposicions, que si no recordo malament, estaven previstes pels mesos de juny i juliol, correcte? I que el dichós virus ha retrasat. Ja ho diu, no? Bé està el que bé acaba i avui les tenim aquí, les quatre exposicions, sota un títol genèric que són Casualitats inexistents. Per cert, m'agrada molt el títol. Són quatre exposicions potents a l'estil de les Bernardes, que hi podem trobar la Regina Saura, l'obra de la Regina Saura potent i enèrgica, vital.
una exposició, una mostra ben curiosa i peculiar, atrevida, d'en Pete Sanz. Una exposició en blau, La cadència del Cian, amb tres fotos magnífiques de la Montse Campins i l'art conceptual de la Mercè Rivera. Jo crec que no cal dir gaire res més. Les obres parlen per si soles i ja ho comprovareu, ho heu comprovat quan heu donat un vol per les sales. Agrair a tot l'equip de les Bernardes la feina que han fet, perquè sense aquest equip nosaltres no podríem veure aquestes quatre exposicions tan magnífiques. En Robert Perseri, per haver-se liat la manta al cap, a la Diputació, Consell Comarcal, per apostar per la cultura en uns moments tan complicats i convulsos com els que estem vivint actualment. Moltes gràcies. Ara és el torn del conseller comarcal de Cultura, el senyor Adam Bertran, que com us he dit abans, ara ja també és regidor de moltes coses. Espero que segur que ens visitarà, encara que tindrà molta més feina, però continuarà vinguent a Bernardes. Adam. Moltes gràcies a tothom. Com han comentat, aquesta és una exposició en diferit, és una exposició que s'hauria d'haver fet fa uns mesos, però el virus no ens ho va permetre, però estem molt contents de poder-vos tenir per fi a les Bernardes exposant en aquest espai que a poc va fent passos en la consolidació per esdevenir un referent dintre del món de l'art contemporani i estem molt contents de poder explicar que s'està aconseguint, que s'està situant, diguéssim, no només a l'escena de les comarques gironines, sinó també de tot el país i de manera internacional. Les exposicions que s'estan programant per tota la temporada que vindrà i les exposicions que s'han programat demostren d'alguna manera que les Bernardes no és simplement una sala d'exposicions, sinó que és una sala d'exposicions en majúscules. I d'això n'estem molt contents i hem de felicitar el director, però també totes les institucions que estan donant suport, començant per l'Ajuntament i la Diputació de Girona, i també a tots els artistes que mes rere mes o exposició rere exposició feu confiança en aquest projecte de les Bernardes. Per nosaltres, des del Consell Comarcal, no podem fer res més que seguir apostant per aquest projecte, animar a tothom a seguir venint a totes les exposicions, que ara gaudiu d'aquestes quatre exposicions que tindrem fins al dia 30 d'octubre, i que estigueu atents a les novetats, aquelles petites coses que, d'una manera o altra, vindran en el futur i que estem molt contents de poder-les compartir amb tots vosaltres, com és una sala virtual d'exposicions i una revista online on intentarem, diguéssim, poder explicar l'avantguarda, diguéssim, de l'art contemporani a tot el nostre entorn. Res més, desitjar-vos que tingueu molt bona visita, que tingueu molt bon any, perquè aquest any ens desitgem tots molta sort i espero que en gaudiu molt. Moltíssimes gràcies. Bé, per tancar aquest acte, abans d'anar a fer la visita amb els artistes a les exposicions, el vicepresident de la Diputació de Girona, el senyor Albert Piñeira. Bé, molt bon vespre a totes i a tots. Gràcies per ser aquí, a la regidora de l'Ajuntament de Salt, al conseller comarcal de Cultura del Consell Comarcal del Gironès, al director de la Casa de la Cultura de les Bernardes, el Robert, i als protagonistes d'avui, a la Regina, la Montse, el Pete, la Mercè, a tots vosaltres per ser aquí, i a l'equip també de les Bernardes, que els veig alguns per allà al final. Moltes gràcies. Diuen en castellà, nunca es tarde si la dicha es buena. Doncs en aquest cas, això ens val per l'exposició que inaugurem avui, perquè finalment podem fer aquestes quatre exposicions que teníem moltes ganes de programar-les i que, malauradament, en aquest context i en aquest any tan estrany que ens toca viure, doncs hem anat aplaçant coses, hem anat reprogramant coses, però al final l'important és que la cultura segueix. Coincidia l'altre dia amb una presentació amb alguns dels que tinc aquí al costat que m'acompanyaven. Era en ocasió de la presentació del Temporada Alta, precisament, el festival de referència de teatre del nostre país. I jo començava explicant una petita anècdota que dic, quan vam començar aquest any, el 2020, segurament cap de nosaltres ens imaginàvem que viuríem la situació que ens toca viure tan estranya i tan complexa a la vegada. I deia, quan nosaltres comencem l'any, el començament d'any l'identifiquem amb moltes coses. A nivell cultural, l'identifiquem amb un acte per antonomàcia, que són el concert de valsos i polques que fan el Musikverein de Viena per la Filarmònica de Viena. I aquesta és una iniciativa
que després s'ha anat extenent per molts jocs, que va començar en plena Segona Guerra Mundial, impulsada, a més, per un règim de barbària com és el règim nazi. I en aquell context, encara molt pitjor que el d'avui, de la Segona Guerra Mundial, fins i tot en aquell moment tan difícil, hi va haver espai per la cultura. Avui ens toca viure també un moment difícil, ni molt menys tan complex com aquell, però evidentment que hi ha d'haver espai per la cultura, que la necessitem més que mai. Com a mínim, almenys aquest temps ens ha de servir per fer un canvi mental de paradigma, per entendre que la cultura no és un bé de luxe, sinó un bé de primera necessitat, per fer realitat aquest hashtag que s'ha fet tan famós de la cultura segura. Jo sempre ho explico a la nostra vida quotidiana, en el nostre contacte social, quan ens trobem amb la família, amb els amics, a la feina, tenim 1.000 contactes al dia que tenen molt més risc que els actes culturals que els fem amb aforament controlat, amb aforament limitat, amb distàncies, amb mascareta, etcètera, etcètera. Per tant, convé seguir reivindicant la cultura, perquè entre totes les crisis que ens toca viure i que conflueixen, l'econòmica, la sanitària, la social, la de gestió emocional, malauradament també hem tingut i patim encara una crisi important del sector cultural i també de gestió emocional. Ens cal més que mai cuidar l'estat d'ànim, la ment, en aquests moments que són difícils. La cultura ens hi pot ajudar en aquest viatge i en aquest trajecte vital que en aquests moments ens toca viure. Una reflexió general sobre Casa de la Cultura de les Bernardes i després passaré a l'exposició d'avui. Amb en Robert, jo algunes vegades, ara diré una expressió molt políticament incorrecta, però la diré, que li deia, la Casa de Cultura de les Bernardes no ha de ser un centre cívic, amb tots els respectes pels centres cívics, que fan una gran funció, sinó que ha de ser un centre de referència i d'avantguàrdia de la cultura contemporània. I aquesta transformació per esdevenir un centre de referència d'art i pensament contemporani, encara li canviem aquest nom, no és una cosa que sorgeixi ara com un bolet, és un procés que ve de fa un temps de redefinir quin ha de ser realment el rol de la Casa de Cultura de les Bernardes, especialment dirigit cap a aquest concepte de l'art i el pensament i la creació contemporànies. Perquè, evidentment, que hem de programar art de tots els temps, però cada generació i cada societat té l'obligació d'incentivar la creació artística també del moment. Perquè l'art contemporani i el pensament contemporani, però especialment l'art contemporani, no només és estètica, no només és bellesa, creació artística, sinó que a la vegada ens interpel·la, ens fa ser actors actius i no espectadors passius davant d'una obra artística o d'una creació artística, ens fa reflexionar sobre la societat, sobre el pensament, sobre el món que vivim, ens sacseja, ens trenca les costures, i tot això és l'avantatge de quan una persona sap potenciar l'art del seu moment i l'art del seu temps. I aquesta és la missió que ha de tenir d'ara en endavant Casa de Cultura les Bernardes, que reitero, aquest és un fil conductor o un leitmotiv que no apareix ara perquè li canviem el nom, sinó que ja ve d'una trajectòria d'uns anys ençà on això s'intenta incentivar. Ho fem aquest any 2020, que el fil conductor, el leitmotiv d'aquest any és el concepte de la perifèria, dels marges, del límite, que diria l'Eugenio Trias, que ahir en parla molt, no? Amb aquest concepte de que des dels marges, des de la perifèria, tenim més llibertat per crear, per pensar, per reflexionar, per criticar, etcètera, etcètera. Per tant, aquest concepte dels marges i aquest concepte de l'art contemporani encaixen molt bé amb el que volem que sigui Casa de Cultura les Bernardes. Jo li agraeixo al Robert i a tot el seu equip aquest canvi de mentalitat o aquest canvi de paradigma. Agraeixo també a les institucions que donen suport a aquest projecte de les Bernardes. Gràcies, Núria, i a tot l'Ajuntament de Salt, i a l'alcalde, gràcies també a Adam i al Consell Comarcal del Gironès, amb la Diputació formem un binomi que penso que és positiu per aquesta casa i que ens permet que doni bons fruits. I un agraïment molt especial avui als 4 artistes que ens acompanyen amb aquestes casualitats inexistents que hi hem posat per títol. Jo permeteu una referència personal, jo sempre dic que a la vida no existeixen les casualitats, sinó les causalitats, i probablement això que tenim avui n'és un exemple, aquesta exposició. Gràcies, Regina, per aquesta creació magnífica que has fet aquí a l'entrada, on bàsicament contraposes el soroll o el brugit del món urbà amb el que és el silenci de la natura, de l'entorn més pur, més rural, etcètera, etcètera. S'escau més que mai en els temps que ens toquen viure. Fa uns anys, jo sempre dic que fa uns anys van ser els de l'èxode del món urbà, del món rural cap al món urbà. Segurament en el moment que ens toca viure tornem una mica cap a la natura, cap al poble,
cap al paisatge, cap a la bellesa, i a la vegada ens interpel·les sobre la necessitat que tenim de preservar el nostre patrimoni natural. Quan parlem de sostenibilitat, quan parlem de la preservació del medi ambient, de la preservació de l'ecosistema, tu també ens fas reflexionar sobre això, però ho fas des d'aquesta mirada artística tan bonica, amb això que tenim aquí i amb totes aquestes fulles que ens creen aquest bosc immens de fulles tan i tan i tan bonic. Gràcies també a la Montse, que tindreu la creació aquí davant amb la cadència del cian. Ja sabeu que el cian és un dels colors, diguem-ne, purs, podríem dir-ho d'aquesta manera. Un espai també molt bonic de creació i que explotes el que en podríem dir la repetició, la reiteració. Al final, la repetició i la reiteració, això pot semblar una mica un oxímoron, és el que ens ajuda a crear coses novedoses. Precisament, a la banda de l'esquerra, hi ha una cita del danès Kierkegaard que precisament ens parla sobre això, com som capaços, a través de la reiteració i de la repetició, de crear noves coses novedoses i de fer creació artística i bellesa artística, que n'hi ha moltes. Gràcies al PT, també ho veureu a la sala del primer pis, a cavall entre el disseny i l'escultura. Ell s'autodefineix, abans m'ho deia, com a escultor industrial, és una barreja d'escultura i de disseny industrial, amb aquestes cadires fetes amb els taps de cava. Les cadires les veureu al fons de la sala, encara que és una estanterieta molt petita, és una de les parts importants. Al mig hi veureu tot de cadires dissenyades per ell. Ell no crea per encàrrec, sinó que ho fa al revés. Crea per ell i després, evidentment, això després es venen al mercat, però la creació sorgeix de la pròpia iniciativa. I veureu també que de l'obra petita passem a l'obra com seria a tamany real, que la teniu exposada en els costats. Moltes gràcies també per participar i per aquesta exposició tan bonica. I a la Mercè també, moltes gràcies. Ens desplacem a la segona planta amb aquesta incursió d'un escultor en el món de la fotografia i com en la nostra ment ens apareixen universos simbòlics, universos imaginaris, no?, que nosaltres creem a la nostra ment, que després som capaços de transformar-los en objecte i en llum, i això plasmar-ho en una fotografia, que és el que veureu a la segona planta. També, per tant, moltes gràcies. Aquesta mostra és una mica l'exemple del que és l'art contemporani. L'art contemporani és divers, multidisciplinar, transversal. Aquest centre ha de ser això, precisament, un diàleg constant entre totes les disciplines artístiques, entre l'art, entre el disseny, entre l'escultura, la pintura, la fotografia, el pensament, la literatura, etcètera, etcètera. Avui en tenim una molt bona mostra i avui ens demostra aquesta inauguració de les quatre exposicions que Casa de l'Escultura a les Bernades va caminant, que la cultura no s'atura, que com deia al principi, si no es va aturar ni anul·lar en contextos encara molt més adversos que els que ens toca viure ara, doncs no serà tampoc que ho farem ara i, per tant, molts èxits en aquest nou viatge que inicia a Casa de Cultura a les Bernardes. Ajudeu-nos-hi també tots vosaltres i sentiu-vos que aquí és casa vostra i que sigui un espai on aportem el nostre granet de sorra a l'àrea del pensament del nostre temps. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots. I ara passem a tots els que pugueu visitar els espais. Sí que és important, hi ha uns aforaments per sala. Hi ha 8, 10, 20 persones per sala. Demanaríem que respectéssiu aquests aforaments i mentre uns estan a dintre, us pareu fora, teniu gel hidroalcohòlic per rentar-vos les mans, etc. I gaudiu, i fins al 30 d'octubre aquests magnífics quatre artistes i la seva obra estan a la vostra disposició. Gràcies i fins la propera.